Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. Soc Joan Ferralbet, tinc 43 anys, em dedico professionalment a l'ecoturisme, vaig néixer a la Llacuna i aquesta conversa la fem des de Marinilla, Antioquia, Colòmbia. Soc gent de la Llacuna. És a dir, que aquesta és una conversa transoceànica, és una conversa internacional. Precisament el Joan està a uns quants quilòmetres. Has comptat quants quilòmetres hi ha des de la Llacuna fins al lloc on estàs? Més o menys uns 11.000. 11.000 quilòmetres. La primera pregunta, Joan, és aquesta. Què fa un llacunenc a 11.000 quilòmetres de la plaça Major? Què faig? Bona pregunta. Viure molt bé. Viure, descansar, viure la naturalesa al 100%, junt amb la meva esposa, la meva filleta, i viure tranquil·litat, sense estrès, sense rellotge, també bon, molt bon menjar i bon beure. Però doncs, això ens ho fem venir bé, també. Amb una qualitat de vida que no tenies quan estaves per Catalunya? Més que qualitat, és un... com ho diria jo? És una quantitat. Jo tenia, aquí tenim uns paisatges verds, una tranquil·litat, que a la Llacuna hi pot ser, però també falta l'oportunitat. I aquí, de moment, l'oportunitat la tenim amb l'ecologia i l'estadia professional de tranquil·litat, de veure molts ocells, de sentir naturalesa, compartir amb cavall, amb vaques, amb ganaderia, porcicultura, tot posat a dins en un petit espai, que gran, també és gran esplai, i això doncs, ens omple molt tindre aquest gust de poder-ho fer. Formant part d'aquesta conversa que tenim amb el Joan, de tant en tant se sent els ocells que formen part de la conversa. La decisió de marxar a Colòmbia va ser una decisió que es va cuinar lentament? Va ser una decisió bastant lentament. De fet, des del 2010-2011 ja ens estàvem preparant perquè ens agrada molt la naturalesa, ens agrada molt l'ecologia, per ser autosuficients i autosostenibles, i aquí a Colòmbia ens donen bastanta facilitat. I llavors, doncs, mica en mica vam anar buscant un terreny que ens agradés, que estigués a les nostres proporcions i les nostres capacitats. Aquí estem, anant tirant endavant mica en mica, però amb sang freda, a poc a poc, molt a poc a poc. Però per què Colòmbia i no Mèxic, o Hondures, o la Dominicana, o Xile? Bàsicament perquè la meva dona és d'aquí, és colombiana, i llavors ella em va obrir les seves portes des de la seva família, de casa seva, dels seus companys, dels seus familiars, i aquí em vaig vindre el primer dia de vacances, fa 13 o 14 anys. Em va agradar molt la manera de ser les persones, tranquil·les, amb una gran història, amb un gran passat. M'he adaptat molt bé i aquí estic. Sí que és veritat que és potser qualsevol lloc del món. De moment, aquí estem. Demà, Déu dirà. El Joan està a prop de 11.000 quilòmetres. Tu creus que pel nom i el cognom la gent que ens està escoltant a la Llacuna et situa de qui ets, o hem d'afegir algun adjectiu perquè la gent t'agafi ben bé la mida? Jo crec que els companys o amics molt propers em coneixen com a Xou, que és una cosa de quan era bastant més jove, que ens anàvem de festa, a les festes majors, i un sempre estava disposat a muntar el xou. D'altra gent que no potser no em coneix tant, pues jo crec que pel nom, o pel fill del llebre, o Cal Milio, o el que havia portat la pansa amb el Pere Matxaques, un molt bon amic amb Pere Matxaques, doncs crec que m'identifiquen molt bé. Dèiem que el Joan està ja a Colòmbia, però té una vida dilatada, llarga, a la Llacuna i a la comarca de l'Anoia. Tu em deies que et vas criar a Rofes. Jo em vaig criar a Cal Milio, Clot de les Barraques, a Rofes. Vaig anar al col·legi a Rofes durant fins al quart d'EGB, crec, i després em vaig passar a la Llacuna, no gran estudiant, del Montón, i després vaig acabar a l'ESO, a Igualada. M'explicaves que al llarg de la teva vida has fet de tot i has treballat de multitud d'activitats. Repartint ous. Vaig començar a Cal Joan Tecla, una de les meves primeres feines va ser repartint ous cada diàriament a Barcelona amb el Joan Albet i el Josep Maria Albet i amb el seu difunt pare, amb el Graviel.
i la Tresina, que els tinc molt de preci, i amb les joves, la Fina i la Mercè, que també els tinc molt de preci, que són bones dones, en dono fe. Però quan entres a Cal Mateu a fer de cambrer és quan acabes de concretar, de descobrir una activitat professional que t'agradava més que les que havies tingut fins aquell moment? Era un sou, com si diguéssim, complementari. M'ha agradat molt la juerga, anar de festa, per això el sobrenom m'ho diu, i llavors tant guanyava, tant gastava. I després doncs, va vindre el Josep Ferrer, que és el penseiro, que em va dir que si volia guanyar alguns dinerons, que tenia de ser autònom. Per aquí vaig començar. A ser un autònom als 18 anyets, agafant la pansa, junt amb el Pere Matxaques, i ja portava una miqueta de trajectòria, ja sabia que era fer de camarer o atendre la gent des de que treballava cap de setmana al Cal Mateu. Llavors, Joan, amb 18 anys et poses amb el Pere Matxaques allà de portar la pansa. Déu-n'hi-do, no? Un repte. Sí, jo no tenia ningú ni un duret, perquè tant com guanyava em gastava, i el Pere es va animar. El Pere i jo treballàvem al Petro Miralles, els dos estàvem cansats, jo anava amb ell molt sovint d'ajudant amb el camión, ell portava transportador de carburants, i estàvem allò fent-se la nostra pel·lícula. Jo de jove i ell més grandet, però volia un canvi a la seva vida. Crec que vaig ser la seva porta per fer el canvi. Ell va posar els dinerons, que va demanar al penseiro, i jo vaig donar pues, les ganes de treballar i el voler fer les coses i tirar endavant, i sense por i sense manies. Jo crec que ens va anar prou bé. Quin record tens de l'etapa aquesta? En 18 anys, manegant la barra, la relació amb la clientela, la pansa, el lloc on es trobava tota la gent del poble. Pues una sensació realment molt maca. Molt maca perquè allà era el punt de reunió de tots els jovent que venien de fora el cap de setmana i els del poble. Em va agradar molt perquè aquesta època vaig conèixer de fons el doctor, el metge, gent molt sàvia, si m'entens? Gent amb moltes altres mentalitats que jo potser no tenia tan apreses. Llavors, amb el Jaume Gol, grans records de gent que em dona sensacions que em van, crec que em van ensenyar molt a veure la vida d'altres maneres. I no tancar portes, més aviat obrir-les. Tinc molts bons records i jo crec que allà va ser un bon principi per despegar. Podem dir que la pansa va ser, Joan, per tu una escola de vida? És cert, però gins amb altres cosetes. Això anar a Barcelona diàriament a repartir ous també em van donar molt a conèixer a aixecar amb dol de matí, ser disciplinari i arribar a Barcelona i tindre quatre ulls, perquè era un noi que no havia sortit mai del poble i anava a Barcelona a repartir per mercats i a cobrar alguna factureta o el que sigui. Un tenia de tindre quatre ulls, vigilar molt, perquè a altres hores de la nit un veu moltes coses. Bé, anava acompanyat, però em vaig aprendre molt. Però, Joan, com es fa aquesta combinatòria que deies tu de que quan tenies uns euros no es quedaven a la butxaca? M'agradava la juerga. Sincerament era això, agafava el cotxet el cap de setmana, igual me'n anava a Vilanova, anava a dormir a la platgeta i anava de festa a veure els cubatillos i, bueno, i tornava el diumenge a treballar a Cal Mateu i guanyava els meus 50, 60, 70 eurets i el diumenge ja potser anava a sopar a la pansa mateix quan no aportàvem nosaltres i ja llavors dilluns tornar a començar, a estolviar quan arribàvem a final de mes, doncs fer un viatget, anar a esquiar o anar el que sigui. Al final, havia treballat 4, 3, 4, 5 anys i no tenia res estalviat. Llavors, tenia que fer alguna cosa per fer els meus raconets. I la gran fórmula va ser sent autònom. Em va canviar la vida. I la vida et canvia quan te'n vas a treballar a Vilafranca, de cambrer, i quan coneixes a la teva dona? Més o menys, no em canvia tant, els negocis són gairebé els mateixos, és més restaurant el que portava a Vilafranca, però amb números potser més grans, perquè si facturava més pot tenir més despeses i més maldecamps, però més guanys. Llavors ens vam conèixer amb la dona el 2008, el 2009, i allà vam començar a formar una relació. Em va convidar a aquest país meravellós on soc, a Colòmbia, i em va enamorar i aquí estic. És a dir, que ella et va descobrir les possibilitats que tenia el país quan arribes a Colòmbia per primera vegada de vacances amb la teva companya, passar-t'ho bé i ja està. O ja tenies al cap alguna cosa? Vam venir de vacances i primerament era de vacances, però un va veure moltes oportunitats.
moltes cosetes a fer. Hi ha molta natura, molta aigua, molt verd, i això sempre m'ha omplert molt. I en mica, un, quan va tornar, que vaig tornar, crec que vaig tornar sol la primera vegada, que llavors quan érem parella ella es va quedar aquí, jo crec que li vaig dir que per telèfon, quan vaig arribar a Barcelona mateix, que maco seria viure a Colòmbia. Li vas dir des de Catalunya que maco seria viure a Colòmbia? Sí, sí, me'n recordo que quan vaig arribar a Barcelona vaig trobar un estrès, l'estiu, una calor, una xafogó, molt de turisme a l'aeroport, i quan vaig arribar a Vilafranca, crec que les primeres coses que vaig fer, vaig trucar a la parella, doncs la dona, i sí, sí, li vaig comentar que maco seria viure a Colòmbia. I des de llavors crec que em vaig fer ja una miqueta de pel·lícula d'anar desfent les cosetes que tenia, i en un dos anys, crec que en dos anys, ja tenia tot lligat per anar cap a Colòmbia a viure. Però clar, quan tu arribes a Colòmbia, ja amb aquest plantejament de viure allà, ja tenies al cap de posar en marxa un projecte com un ecohotel, o això també ve després? Abans fas altres coses? Sí, senyor. Abans vaig estar 6 mesos perquè Colòmbia passejant i voltant i coneixent de diferents cultures i de diferents climes i de diferent gent. I el sogre té una finca ganadera a 150 quilòmetres de Medellín, i allà ell em va donar potestat perquè fes el que volgués. I allà vaig muntar una granja porcicultura de porcs. I ens va anar prou bé, perquè amb els purins dels porcs abonàvem els pastos als camps perquè les vaques poguessin donar més llet. I era un circuit que era molt maco de veure, donava bons beneficis. Després la meva parella va quedar embarassada, no era una terra tan idònia per cuidar o per créixer una petita, i necessitats de la vida, com té de canviar d'aires, i llavors també la meva iaia, la Carmeta, el cel estigui, es va posar molt malament. Mons germans em van trucar dient que si la volia veure viva tenia d'anar ràpid cap a la residència, a l'hospital, i llavors doncs va ser el moment de tancar lligams de la finca on estava amb el sogre, i vam estar organitzant el viatge ràpid cap a Vilafranca per veure la iaia Carmeta, i gràcies a Déu encara ens va donar 2 o 3 anys de vida, que ens vam quedar a Vilafranca veient els seus últims dies. Vau estar una temporada a Vilafranca i després ja vau tornar amb el plantejament ja definitivament, Joan, de posar en marxa ecohotel, o també és una cosa que va madurant a poc a poc? Llavors van tornar aquí a Colòmbia, ja teníem la terra, ja vam comprar la terra entre nosaltres i el banc, i vam començar a fer una cabanyeta, un llac de peixos, ens hem embolicat amb cria de cavalls, amb passejades amb cavalls, i ara estem doncs fent una miqueta de tot. La meva esposa fa tallers de paella, ensenya a fer els que es venen a quedar-se a dormir o al passeig de cavall tallers de paella, fem botifarra amb mongetes o botifarra a la catalana, el botifarra així com diguéssim diu la llangonista de Lleida, doncs la botifarra a Colòmbia la fem nosaltres, comprem la carn i tenim una màquina embotit i la fem, tot ho fem nosaltres. Vivim d'això, i gràcies a Déu doncs ens va prou bé, i us ho convidem, si no sabeu què fer aquest estiu, vingueu cap a Colòmbia, que aquí tindreu molt a aprendre, i aprendre molt. Barcelona Ecoloig és el nom. Barcelona Ecoloig. Sí, senyor. D'aquí el nom. A Barcelona és una, crec que és una paraula ven molt. Es ven sol. Barcelona, dir el nom de Barcelona, es ven sol. Com que jo em sento de Barcelona, doncs aquí ve el nom. Barcelona Ecoloig. Miro la vostra web i diu: "Bienvenidos a nuestro rincón de paz y tranquilidad en medio de la naturaleza. Las cabañas son el refugio perfecto para aquellos que buscan escapar del bullicio de la vida cotidiana y sumergirse en un mundo de serenidad y belleza natural. Creamos un entorno que combina hospitalidad y sostenibilidad. Si buscas una escapada desde donde el tiempo se detiene y la tranquilidad reina supremamente, es tu refugio perfecto. Ven y descubre el auténtico significado de la paz y la calma en medio de la naturaleza. Te irás sintiéndote renovado y rejuvenecido". Donen ganes d'anar cap a l'aeroport i agafar el primer avió cap allà. De fet, la poqueta gent que ens ha arribat des d'Europa, que ha vingut algun de València, naturalment la família, però alguna persona de València, parelles així espontànies, surten molt contents, i si més no,
amb la sensació que fem les coses ben fetes. I és que, naturalment, el clima és molt diferent, molta, molta natura, molt de verd. Aquí puc conèixer els mussols, hi ha uns animals que mai havia vist. Doncs s'omple d'orgull i de bones sensacions. A banda de les vostres instal·lacions, té el seu atractiu, tota la zona té elements per gaudir. Vam buscar ja el terreny així que fos com una miqueta de corredor turístic. Estem al mig d'un corredor turístic, que és entre Marinilla, el Penyol, Guatapé, que és uns embalsaments molt grans que hi ha d'aigua, i hi ha molta gent, hi ha canoes, hi ha per disfrutar coses per fer amb aigua, el que es vulgui fer amb aigua, qualsevol cosa que un tingui pensat de fer amb aigua, allà tens moltes oportunitats, submarismes i de tot. Ja estem som un lloc conegut i, gràcies a Déu, doncs, de feina no ens en falta, estem bé, molt correcte. Aquest és el teu projecte definitiu, Joan? Jo crec que és el nostre projecte definitiu. No és meu directe, sinó de la meva família, la meva esposa i jo. I la petita també col·labora una miqueta, però crec que és el definitiu, perquè costa molt tirar endavant els negocis cada dia més. I ja tenim una edat. Joan, Colòmbia és un país desconegut? Només conegut per les notícies, per als conflictes, pels problemes? Crec que la mateixa gent de Colòmbia s'ha vengut molt malament. Només es veu el dolent. O sigui, un diu Pablo Escobar, o Narcos, o la guerrilla, les FARC, l'ENN, Aleas Rojas, no sé què. Tot això, la gent ho coneix molt bé. Però realment la naturalesa, tanta aigua, tant de verd, tot això, jo crec que és un dels països com més espècies diferents hi ha, i no és un país molt gran. Hi ha selva, hi ha dunes, doncs hi ha desert, hi ha tot. El que un pot trobar a faltar és les quatre estacions, perquè som un país tropical. On estiguem, sempre hi ha la mateixa temperatura, sempre hi ha el mateix ritme de franja horària. Potser és una cosa que trobo una miqueta a faltar un. A l'estiu calor i l'hivern fred. Aquí, quan diuen que és hivern, és que està plovent. I quan és estiu és que fa sol. I només hi ha això. Estiu, hivern, i pot ser qualsevol hora del dia, estiu, hivern. Quan tu escoltes des d'allà, des de Colòmbia, amb aquest clima, que es parla del canvi climàtic, de l'emergència climàtica, de la sequera a Catalunya, que no plou, això et sona, és un altre món, és un altre tipus de preocupació. Més o menys, més o menys. De fet, aquí 10-12 anys que he vingut, i jo crec que plovia més, a llavors. Ara potser cauen uns 3.000, 3.500 litres per metre quadrat l'any i allà llavors potser en caiguen 4.000, 4.500. Crec que el canvi climàtic aquí també està arribant, perquè les temperatures on estem ara actualment aquí a Marinilla, abans eren una mitjana de 16-17 i ara crec que arriben de 18-19, perquè un va mirant estudis, si m'explico. I de fet ara fa, justament fa potser uns 10-12 dies que no cau ni gota d'aigua. Cada setmana plou 3 dies, més o menys. Però, bueno, sí que estic informat a Catalunya, molt trist que no caigui aigua, molt trist saber que els pagesos i els agricultors que depenen molt de l'aigua ho passin malament. I la solució es veu lletja. Joan, com es veu la llacuna des d'aquests 11.000 quilòmetres? Com la veus tu? La veig molt, molt, molt lluny, molt, molt poc. Perquè l'única cosa que puc saber de la llacuna és pels meus companys, per la meva família, els meus germans. I sí, és cert que fa una setmaneta ens vam trobar amb l'Anna Domingo, que ella està vivint a Washington, que és filla de la llacuna, és filla de la carnisseria Riu, i ens va vindre a veure, va vindre a fer una visita ràpida per qüestions de feina, i l'única cosa que sé és que vaig compartir un dia amb ella i pels meus germans, poqueta cosa més. La llacuna és com si estigués allò amb un raconet molt, molt petit del meu cor i allà està fins que hi pugui tornar plenament. Escolta, què et portaries de la llacuna allà a Marinilla? Oh, les llangonisses, l'embotit aquí es troba molt a faltar. El vi, cava, aquestes cosetes així d'una miqueta de luxe. Però no, l'embotit i el cava i el vi, sí, això es troba a faltar. Però, bueno, no és que no n'hi hagi, n'hi ha. Però estan uns preus, paguen uns aranzels molt alts. Llavors ens surt molt costós. Però, bueno, fem el que faci falta. I al contrari, què et portaries a la llacuna de Manilla?
L'aigua. L'aigua, aquí, justament aquí, nosaltres tenim un riu. Nosaltres aquí en diem una quebrada, però aquí a Catalunya en diríem un riu, perquè és un riurol que tot l'any passa aigua, passen peixos, tenim una peixera, i aquest luxe d'agafar la canya de pescar, que és una canya tradicional feta de bambú, amb fil de pescar, i el diumenge al dematí un dels meus hobbies és anar al llac, que està a 5 minutets, a pescar un parell de peixos i fer-los a la brasa per dinar. Joan, fantàstic. Joan, aprofitant la teva memòria llacunenca, a veure si m'ajudes tu amb aquesta circumstància, perquè diuen que si passes 3 hiverns a la llacuna ja et pots considerar llacunenc. És cert, això? Potser abans sí. Ara jo crec que ja no tant. Suposo que deu ser pels dos sentits de la paraula. Primer, pel fred, i segona, que a l'hivern a la llacuna no es mou ningú. Tothom està allò com a... Pots caure pel carrer i el dia següent et troben, perquè el mateix dia crec que no. És un poble petitó, és un molt curiós, molt bona gent, però sí que hi falta vida. Ho trobes a faltar? Jo crec que és un lloc per anar-te a jubilar, que un està cansat de la vida, que ja ha criat els fills, i un, doncs, viure, tindre una casa a la llacuna i tindre el seu cotxet per moure't cap a Igualada, a Vilafranca, un dia puntual a Barcelona i tornar al teu lloc a la llacuna, i amb la teva calefacció a l'hivern i l'aire condicionat a l'estiu, una bona piscineta, i és un lloc d'envejar a la gent per retirar-se. Jo confio, la meva esposa i jo, podem-se retirar, si no a la llacuna, al costat. Tu podries ser un habitant a futur de la llacuna, amb aquest model que planteges, no? Sí, perquè no ens podem enganyar. A Catalunya, o la llacuna, o barcelonès, o més aviat que Catalunya, és un lloc molt bo per viure-hi, perquè tot ho tens a mà. A 10 minuts, a un quart d'hora, estàs igualada, tens els ferrocarrils, tens moltes oportunitats a l'abast. Aquí on som nosaltres, per anar a un centre comercial o per anar a l'aeroport o així, és més lluny, tot és més lluny. Les distàncies són més llargues, tot. Si et treus el barret de propietari d'una persona que regenta aquest hotel Barcelona Ecolodge i li pregunto al Joan, el llacunenc que està vivint a Colòmbia, recomanes unes vacances d'escapar-se ja uns dies? O quants dies necessitaríem com a mínim per anar i gaudir i descobrir tot això? Si un viatge a Europa o d'un lloc molt llunyà, un recomanat mínim 20 dies, 3 setmanetes, un mes, per fer un viatge que valgui la pena. Els viatges sol potser val 1.000 eurets, no hi tornar. Llavors, l'estadia potser no és tan cara. Sí que recomanem que això no és un lloc per anar de motxilla. 3 setmanetes, un mes, jo crec que estaria bé, perquè nosaltres també ens dediquem una miqueta a muntar viatges a la gent estrangera. Pues, nosaltres tenim un petit hotel aquí a Antioquia, aquí a Marinella, com bé deies tu, però també portem gent a l'Amazones, a l'Eje Cafetero, a Santa Marta, a les illes de Santa Marta, a diversos llocs de Colòmbia. I tenim contactes amb gent hotelera i fem viatges organitzats, doncs, com si diguéssim, però per gent no de motxilla, repeteixo. Gent que li agradi viatjar i que li agradi conèixer la cultura i disfrutar de les bones pràctiques. I de luxe, perquè aquí, de seguida, el luxe el valoren molt. Un bon jacuzzi, un bon no sé què, tot és gaudir al màxim. Em deies que per acabar la conversa t'agradaria escoltar Barricada. És un bon grup, és un bon grup. I la cançó, sí, em recordo molt un intercanvi del col·legi que havíem fet amb francesos. Vaig a descobrir aquest grup i em va agradar, em va motivar aquesta cançó i encara de tant en tant, quan puc posar-la, me l'escolto i ben alt. T'agraeixo, Joan, aquesta conversa telemàtica que hem fet transoceànica internacional allà a Colòmbia i un servidor aquí a Catalunya. Joan, moltíssimes gràcies per compartir aquesta estona i una bona per la feina. Moltes gràcies a vosaltres, teu temps també, i a tindre en compte a la gent de la llacuna. Moltes gràcies. Tengo tiempo.
Gent de la Llacuna parlant de la vida amb Manolo Garrido.